Hola, molt bona vesprada si estem en l'hotel RH Bairena, en Espa de la platja de Gandia, perquè arriba el moment del magasin a Teresa Fort. Però no és que demà sí, perquè els anem a proposar anar-nos ràpidament fins a la localitat de Rotova. Per què? Perquè allí està allà està ja tot preparat per a celebrar este mateix cap de setmana el seu porrat, el porrat en honor a Sant Macià, el porrat de l'interior. Eh, un porrat que, per cert, estrena alguns escenaris, com és, per exemple, el Palau dels Comtes, un palau del qual també anem a parlar, perquè el nou govern de la localitat de Rotova està treballant per atendre un pla director que suposa la recuperació, rehabilitar-lo i posar-lo en valor. I ja que estem allí, aprofitem i parlem de la vila romana, que s'obrirà al públic de no res, a finalitzar el porrat. Si és que anem fins al Palau, perquè allà hem quedat amb l'alcalde Jordi Puig i amb el regidor de Cultura, Gustavo Morant. Efectivament, ens hem acostat a la localitat de Ròtova perquè ja s'acosta aquest cap de setmana i això què vol dir? Que la localitat ja està preparada per a celebrar el seu porrat en honor a Sant Macià festa popular, amb un fum d'activitats que anem a repassar. És hem vingut així, al Palau dels Comtes de la localitat, perquè aquest palau, aquest edifici, és un dels edificis més particulars de la localitat. Eh, és eh, l'element patrimonial arquitectònic i civil més rellevant del municipi. Aquest conjunt urbà consta d'un edifici principal d'estil barroc, edificat a la segona meitat del segle XVI i remodelat a finals del segle XVII. I nosaltres eh, volem saber el detall que està previst al voltant d'aquest palau i, sobretot, aquest porrat. Per això hem quedat amb els seus eh, representants polítics municipals com és l'alcalde de la localitat, Jordi Puig. Bona vesprada. Bona vesprada. I també ens acompanya com a regidor de Cultura, Comunicació i Turisme, Gustavo Morán. Bona vesprada. Bona vesprada. Dani. Bueno, la pregunta és, Rotova suposa que ja està preparada per a celebrar el seu porrat de Sant Macià, que és molta la gent que s'acosta a la localitat. Preparadíssima, crec que tot el veïnat ja està preparat per a rebre a tota la gent, a la gent de la Safor i a la gent de la Vall d'Albaida. El porrat de Sant Macià és el porrat de l'interior i precisament aquest any volem retornar a donar-li aquest sentit que, tenia, sí. que ha tingut sempre i ser el punt de trobada de les dues comarques, la gent de la Vall de, la Vall de que baixa i de la Safor que puja cap amunt. Ah. Estem parlant d'un porrat, això és cultura i per la quantitat de gent que ve, això és un atractiu turístic eh, que es pot encara tornar més, més, profit no? en el cas de, de Rotova. Sí, efectivament, és una de, les, una de les dates anuals en les que major nombre de persones ja sin Rotova, també amb les festes municipals, amb les festes del, del poble de Rotova. Ah. Ara parlarem eh, d'aquest edifici, del Palau dels Comtes, eh, com deia jo, declarat bé d'interès cultural, eh, perquè així sí, està previst posar-lo en valor, treballar. A més, aquesta és la, la voluntat i se'ls comença a donar passes, però eh, anem al porrat. Avui ja s'inauguren algunes exposicions que es poden visitar durant tot el cap de setmana, no? Correcte. Avui mateix s'inauguren eh, tres exposicions, uh -huh. una exposició que fa referència precisament a la Vall d'Albaida, a la fauna al voltant de la Mariola. Una segona exposició que fa referència a, el, a com som, qui som, quins oficis han tingut fonamentalment els nostres majors a través de les seues paraules, a través de les seues eines. I després hi ha una altra que fa referència a la Safor, a la comarca. Com és la Safor? Aleshores, el punt de trobada que, que hem comentat que, que serà Ròtova este cap de setmana de les dues comarques es concreten en aquestes este, tres mostres. I finalment hi ha una altra que, que fa referència a la fotografia i, i aprofitem perquè ell és un especialista també. Eh? Sí. sí, fixa't Dani que en realitat en, en aquest porrat hem volgut, també hi ha hagut un interès molt gran per part de l'equip de govern de recuperar les locals, les associacions locals com part constituent i importantíssima en definitiva d'una de, de una festa local com és aquesta. No? Per tant, tant, eh, en aquest cas, l'Associació de Fotografia de, de Rotova participa en, en aquesta exposició. Mm -hmm. Tot això eh, ja ha obert avui, eh, durant tot el cap de setmana. Bueno, estem veient ara mateix el, el cartell eh, que anuncia la festa de, del Porrat de Sant Macià a la localitat de Rotova, eh, el que comentàvem, una imatge renovada eh, per a este Porrat, que clar, eh, perquè la imatge és important vaja que sí és important, la veritat que la imatge moltes voltes diu que, que moltes paraules, no? com, sí, es dit, sí. com es diu. Eh, enguany, en, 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 aquesta, en aquest projecte que volíem renovar la, el porrat, part constituent del porrat és aquesta imatge, que finalment és el, el, que veu molta gent no? Des de, abans de vindre al porrat i el que la pot atraure o no per, per acompanyar-nos al llarg d'aquests dies. Eh, Álvaro Sanchís és un, és un dissenyador, és un artista que ha participat ja en, en moltes propostes a nivell de cartelleria en, en molts pobles de, del voltant, de la Vall d'Albaida, de, de la SAFOR i volíem comptar amb ell en, en aquest sentit i ens ha fet una proposta de la més acertada, cal sí. reconèixer. Esteu satisfets, no? Sí, la, la veritat que sí. Jo crec que li dona Eh, frescor al, al projecte, ens ajuda també a replantejar molts conceptes que, que buscàvem, tornar a, aquell porrat tradicional, explicar-lo amb senzillesa, amb sobrietat, tot allò que, que ens, va, ens va explicar Gustavo en la presentació de, de la imatge. Jo crec que va tot aparellat, una imatge també sí. ha de parlar de què és el projecte i, i una cosa du a l'altra. Bueno, eh, teniu així les mans, jo vull que mostreu, eh, que són estos tríptics, eh, perquè ara anem a fer referència a algunes de les activitats a partir de, sobretot, divendres, dissabte i diumenge, però així tenen aquests tríptics que està tota la informació, informació que també està en la pàgina web eh, www.porrat.rotova.es. Ahí està tota la, la informació, però... Demà, divendres, tenim així, dia eh, ha taller de batucada, xocolatada i ja de vesprada, clar, que serà un porrat sense les típiques paradetes, no? Això ja de vesprada? Sí, per la vesprada, i això et afegir un, un xicotet detall, fixat que en la programació hem tingut un especial interès per eh, que hi haguera una quantitat important d'activitats per als més joves. Volem recuperar sí. també la jovenalla i que comencen a familiaritzar-se ja amb, amb aquesta cultura d'esporrats, per tant tenim activitats com el mateix divendres, demà, de l'actuació dels trobadorets, o el dissabte, que tenim el teatre de Titelles, i al llarg dels tres dies, tant divendres, dissabte com diumenge, podran disfrutar d'un muntó de presentacions de llibres i de contacontes en aquest mateix espai, l'espai editorial. Ai, se n'ha dir, perquè aquest espai, el, el Palau Comtal, el Palau dels Comtes de Rotova, és un escenari... Eh, literari per a presentació de llibres i contes, que és, és, és fantàstic, no?, este, este escenari. I a més plantejat per a totes les edats, com ha dit el meu company Gustavo. Serà un espai de somnis, de contes, d'històries, de llegendes, on la gent podrà trobar clàssics i novetats editorials, uh -huh. perquè hi haurà diferents editorials, distribuïdores, eh, llibreries, però serà també un espai escènic on la, els més minuts i els més majors podran escoltar poesia, contes, històries, llegendes i l'escala senyorial serà el pati de butaques de totes aquestes històries. Aquesta escala que tenim ací, ací darrere, és, és, és fantàstic. Ara en parlarem, el que dèiem, perquè està previst eh, tirar-li mà, entre cometes, al, al Palau dels Contes per a posar-lo en, en valor. Eh, després, clar, estem parlant de Rotova, eh, ací hi ha una visita al centre d'interpretació de la Pansa, que també havia d'estar present no? en el porrat. Calia, calia que estiguera. Fixa't que en aquesta idea que nosaltres estàvem treballant des del principi, des de les primeres reunions que tinguérem de coordinació per a aquest nou projecte del porrat 2020, eh, pensarem que hauríem d'utilitzar tant tots els mitjans, tots els recursos que tenim al poble de Ròtova per diferenciar-nos una mica. No? En definitiva, una persona, que, un, un, una persona que vol visitar el porrat deu portar se a casa eh, algunes sorpreses també. Per tant, tampoc anem a desvelar tot el programa ara, no? i aquelles, i aquelles coses que tenim al poble i, i, que realment estem, estem orgullosos d'ells. Sí. No? I, I, que quede ben clar que el Porrat no només està a les paradetes, sinó que eh, aniràs caminant i pel carrer hi ha diversos espectacles, car dracs, foc, eh, per a crear ambient, no? Sí, a, a, banda, a banda d això que és impossible encabir tot el que passarà al porrat en, un, en una programació sí. sobre el paper i en, i en la pàgina web, també hem de destacar que el porrat tradicional també tindrà un caràcter dinàmic i participatiu perquè es faran demostracions d'oficis, es faran tallers i la gent podrà anar participant. Volem afegir aquest grau més d'activitat a banda de les actuacions puntuals que podrem anar repassant. Sí. I parlant de nostres arrals com a poble valencià, fira agroalimentària, que també serà un espai important en en el Porrat, no? Clar, eh un Porrat en definitiva és la trobada, tot i que entorn a a una a una celebració religiosa, és una trobada on es, on s'han portat sempre des del punt de vista agrícola els productes, ferramentes, etc per a poder vendre eh, posat aquesta idea en, en, el, en la del segle XXI, el que hem fet és fer una crida a la Vall d'Albaida, a la Safor, i exposar com s'està treballant, com treballen els artesans, com treballen el, el sector alimentari i com treballa el sector turístic. Què poden oferir les dues comarques, què s'està fent des del punt de vista artesà en les dues comarques i complementar-ho també amb la, la nostra associació, ho dic nostra perquè per, per allò, per allò d'estima que té eh, de, de motos clàssiques rotova a la safor, amb el contrapunt de l'empresa de, de que tenim ací, al polígon que ofereix models del segle XXI eh, elèctrics uh -huh. i aquesta combinació volem posar-la sobre la taula per actualitzar també el, el concepte de porrat tradicional, però també del segle XXI. Ha sido de gust, no?, eh, el treballar en, en, en la ciutadania, en els diferents col·lectius locals eh, que aporten, no?, Sí, efectivament, aquesta ha sigut una de les idees base des d'un primer moment, tant a nivell d'equip, nosaltres. El Porrat ha sigut un projecte que hem portat a terme des de tot l'Ajuntament, hem involucrat a tot el personal, a totes les àrees, totes les regidories i tot el món té part eh, important en ell, però el Porrat també s'escapa una mica de, de, de les portes de, del, del poble i, i hi ha activitats que, que van estar al voltant, no dins exactament del poble, però al voltant, com en aquest cas, eh, el, la que farem a, al Convent de Sant Jeroni, on hi ha una visita teatralitzada organitzada, hem estat també en estreta col·laboració, ja el dic, tant en les associacions locals com nosaltres, les diferents àrees, com en entitats que d'alguna manera treballen mà a mà amb nosaltres. Eh, eh, que quede ben clar, també, els més joves de, de casa, que si n'hi ha música, Eh, durant el dia i per la nit ahir, per manejar el cos. També, parlant d'associacions, ja sembla que una de les, de les grans associacions del poble, que és la, la Rotovència Musical, també col·laborarà amb, amb un concert eh, en, per a tots els veïns i veïnes. Mm. I, la, I la carpa jove, allò que comentaves, sí. la música dirigida als, a, a la joventut, jo crec que la joventut també reclamàvem, si es considera una miqueta jove, jo crec que també ens ho direm, tindre un espai amb carpa, no patir tant les inclemències de, de, de la nit, Sí. i poder eixir... Que no caiga la rosa damunt. Exacte, i poder eixir de festa, que això també és una part important. Després de les tapes una miqueta de, de musiqueta per la nit és importantíssim també. Eh, uh, I tot això és oblidar aquest compromís amb el medi ambient i el respecte, la igualtat en aquests gots reutilitzables i el punt violeta que estaran presents. Efectivament, com ja farem en les festes de, de Rotova l'estiu passat, eh, en repetim amb aquestes propostes perquè creiem que cal continuar conscienciant i són moments en els que es pot donar un bon exemple amb aquest tipus de pràctiques. Clar, aprofitar aquesta massificació de, de gent per allançar aquests missatges de respecte al medi ambient i respecte de, de todas las personas. Eh, más recordar esa información. Tenemos así stripes de, de más, que está toda la información, eh, pero ya una página web 3b eh, eh, pues tendrán toda la información eh, para aprovechar y no perder detalle y aprovechar al máximo todas las actividades que, que arriben este fin de semana. A partir de más roto no para en la segunda oferta a motivo del Porrad de, de San pasía que hay eh, en Rerein va a superarse. Este mes el palau eh, como tal, el palau de los contes de, de rotova una casa señorial. Eh, que la veritat és que hi ha molta estima en la localitat de Ròtova i des del govern local eh, esteu treballant eh, per a que en un futur més pròxim, això ja no, no sé, de, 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 depèn un poc del procés administratiu, però per a posar en valor aquest este palau, no? Sí, i, i precisament aquest procés de revaloració del, del Palau, més enllà de les accions que ja s'han dut a terme per a, per a apuntalar el, algunes parts una miqueta més delicades del Palau, consisteix a planificar, planificar de cara al futur. Necessitem un marc, un document que ens diga quins usos ha de tenir el Palau, i on han d'anar dirigides les futures inversions del Palau i tot de manera molt ordenada i això és un pla director. Un municipi com Rotova, tot i que és un municipi molt menut, ho farà, també hem de tindre visió de futur i fer-ho de manera organitzada i estratègica i això és la visió que, que tenim en cadascuna de, de les àrees. Aleshores, mitjançant eh, l'ajuda de la Generalitat Valenciana, este, este és l'any que s'iniciarà aquest projecte, aquest pla director de, eh, per al Palau com tal, ah. per a que en un futur relativament no molt, no molt llunyà es faça realitat, pas a pas, sí. poder apropiar-nos definitivament de tots i cadascun dels espais del, del Palau. Que la ciutadania prenga possessió. Exacte. Sí, i ja tenim moltes idees, la veritat és que... Alguna es <laughs> pot avançar o massa prop? Des de les àrees tant de, de patrimoni com de turisme com de cultura, en, en realitat ens un espai com aquest perquè crec que les, la, la potencialitat d'un espai com aquest sí. per, per durar a terme tant exposicions com, com un espai literari, com, podem fer un munt de coses i, i posem, volem posar-ho en marxa el més aviat Clar. possible. Eh, eh, això és un contenidor cultural perfecte. Perfecte, perfecte, és un marc incomparable per a qualsevol tipus d'activitat. Eh? Eh, es pot avançar alguna cosa? Bueno, jo tinc insistit. sí, hem, hem, pensat, com he dit, hem pensat ja en... Rotova està necessitada d'un espai expositiu, d'un espai mm. cultural i, i la... un, un dels eixos va, va anar dirigit ah, en ja. aquesta línia. Eh, estem parlant del Cap Palau com tal eh, i també de moment disfrutar del Porrat i quan acaba el Porrat també tenim una cita important eh, que també heu treballat de valent per a que sigui així he volgut deixar que, que passe el Porrat per a sí. que tinga el seu pes important que eh, atraiga tot les, tota l'atenció, com és la vila romana, també. Exacte. Jo crec que esperarem que, que, que passi aquesta primera gran cita, que és, que és el Borrat, sí. per a que totes les mirades puguen, uh, puguen dirigir-se a l'obertura de, de la Vila Romana com un referent en les comarques centrals, un espai visitable, uh -huh. un espai on puguem interpretar in situ com era un una part d'una vila, en aquest cas, és la part del magatzem on es transformava el el raïm en, en most i posteriorment s'exportava eh, a Dènia per un dels ramals del de la del de la Via Augusta. Sí. Aleshores, crec que és és importantíssima que Rotova se sumi a la resta de jaciments valencians d'aquest tipus uh -huh. i a més se sume com un dels municipis punters a poder oferir in situ un espai museisat a l'aire lliure. Ah. Així si teniu el que és la cultura de la pansa, la teniu, teniu el cercle tancat i això s'ha d'aprofitar. Tindrem, tindrem efectivament el cercle tancat i com diu, com diu el meu company Jordi, en realitat eh, estiguem en converses amb l'arqueòleg fa poc i ens contava no?, que precisament aquest espai, una vegada acabat, quan totes les fases estiguen, estiguen realitzades, va ser un, un exponent magnífic no?, perquè és una mostra completa del que és l'espai per viure, l'espai per treballar, inclús sí. eh, eh, en, molt, en bon, bona conservació i... Ah. i difícil de trobar en altres, en altres llocs exemples sí. similars. I ho tenim així, en Rotova. Eh, la veritat és que, eh, bueno, que quede ben clar, eh, ja està, aprenguin nota, este cap de setmana vindrà -se a Rotova al Porrat de Sant Macià. Les activitats són totes gratuïtes? Les activitats són totes gratuïtes. És sí, important. Sí, sí, sí. I, sí. sí. llevat d'un parell de, de, visites al monestir de Sant Jeroni, sí. que, eh, però ho poden consultar a la pàgina cotalba.es, poden passejar pel porrat, poden consultar la programació, però també es poden deixar sorprendre. Els que els agrada ballar eh, tant dissabte com diumenge poden fer-ho amb la rondalla Gredols i amb, i amb eh, cantares eh, Ah, ja. La xulla, ja està. Per això serveix. Amb viejos, amb cantares viejos. Jeromà <laughs> me mata. I els que els agraden les moixerangues poden gaudir amb la trobada de, la moixeranga de la Safor i de la Vall d'Albaida que faran un recorregut per tot el Porrat i acabarà en la plaça. Cadascú té un motiu per vindre sí. al Porrat i tots es contenen en la programació. Un porrà per a viure en família, no? En família, tenim per a tots els públics, des dels uh. més menuts fins als més grans i no s'avorrirà ningú, de segur. <laughs> Perfecte. Eh, pues posem el punt final des d'ací, des d'aquest de marc que, Esperem tornar a visitar per a veure alguna activitat que d'altra com a contenidor cultural que està treballant-se per a que siga en majúscules este Palau Comtal de, dels Comtes de, de Rotova. Moltíssimes gràcies, eh, Gustavo Jordi, per, eh, per atendre's a ser el de Tres Port, per donar-nos aquestes pincellades i només queda convidar a la gent, no? Per què no es poden perdre el porrat de Sant Macià de Ròtova? Perquè es perdrien el millor porrat, sé sí que no es poden dir aquestes coses, però el millor porrat... el porrat de l'interior eh, no es poden perdre, no? Correcte, ni la Vall d'Albaida ni la Safor. I a vosaltres moltes gràcies per obrir-nos esta finestra a tot el món. No, es veiem així, d'ací no res, demà mateixa. Gràcies. gràcies Sense parar, doncs. moltes gràcies. Posem el punt i final des d'ací, des del Palau dels Comtes de Ròtova, que serà un dels escenaris d'aquesta oferta tan variada i ampla que hi ha eh, al voltant del Porrat de Sant Macià d'esta localitat, que arriba amb nova imatge, amb moltes ganes eh, per a que vostès aprofiten tot el cap de setmana. Ja han vist exposicions, eh, llibres, eh, eh, música, hi ha ja de tot. El, eh, la web porrat.rotova.es està tota la informació. Per la nostra part, no res més. A vosaltres veiem. Per a si per Rotova. Gràcies.